Un nou exemplar d'àguila peixatera ha retornat avui al seu hàbitat natural, l'Albufereta d'Alcúdia. El COFIP ha tingut aquest exemplar en custòdia durant un any, un temps en què ha servit a l'animal per recuperar el seu plomatge. Avui a rebaixa, membres del Centre de Recuperació de la Conselleria de Medi Ambient i del GOP han alliberat aquesta àguila a la zona humida a la qual pertany, d'un satèl·lit instal·lat que permetrà rebre'n les coordenades cada 48 hores. Actualment, aquesta espècie està amenaçada, tot i que la població, ara n'hi ha 26 parelles a les illes, es va recuperant.